El celler de Carrencà de Martorelles ha acollit l'Estiu, l'obra de teatre que escenifica Companyia 8 i que està dirigida per José Antonio Aguado. Es tracta d'un drama amb un rerefons sentimental entre les dues protagonistes representades per les actrius Rosa Domènech i Judit Cantón. La Rosa interpreta una mare que cerca desesperadament el seu fill, mentre que la seva nora, representada per Judit Cantón, busca la seva realització en la pintura, una obra que manté el suspens fins a l'últim moment. L'objectiu és que no hi ha barreres per l'amor, de que l'amor pot ser dintre de la família o fora de la família, entre persones, i tampoc hi ha barreres per al sexe ni la identitat sexual, sinó que és una passió que va més enllà dels clixés d'home-dona i sogra-nora. Vull dir que va una mica més enllà de tot això.